Després de l'èxit aconseguit amb la posada en marxa al Berguedà de l'oficina de turisme 24 hores, neix ara una altra aplicació que permetrà conèixer en qualsevol moment quin és el centre mèdic més proper, si està obert i quina és la seva adreça física, així com l'electrònica o el telèfon. Tot disponible només prenent la pantalla tàctil dels dispositius Android i iPhone, que de moment són els únics que poden accedir al servei. Per Sergi Roca, president del Consell Comarcal, es tracta d'aprofitar una eina d'informació turística per complementar-la en benefici de les persones en l'àmbit de la salut, que poden fer una estada al Berguedà i precisar aquest servei. Jo penso que hem de valorar molt positivament aquesta col·laboració entre l'Institut Català de la Salut i el Consell Comarcal, el Consell Comarcal i l'Institut Català de la Salut. Penso que el que fem és aprofitar una molt bona eina que vam presentar aviat farà un any per implementar-hi més informació, informació que ha d'anar en benefici de les persones i de les famílies berguedanes en l'àmbit de la salut, però també a qualsevol turista que vingui a nivell personal o a nivell familiar i que tingui algun incident, que pugui tenir aquesta informació d'on té un dispensari local, d'on té un centre d'atenció primària o on és o quins serveis pot prestar a l'Hospital Comarcal. Jo penso que el que es tractava era d'aprofitar amb un cost mínim, amb un cost, jo permeteu-me que digui, pràcticament irrisori, aprofitar aquesta eina i, evidentment, implementar tota aquesta informació que ha de ser utilitat. I, per tant, el desig del Consell Comarcal del Berguedà és que aquesta eina sigui útil, que realment la gent que pugui tenir un problema o que vulgui saber això, horaris d'obertura, adreces on estan ubicats tant els dispensaris locals com els centres d'atenció primària com el propi Hospital Comarcal Sant Bernabé de Berga, que evidentment puguin trobar aquesta informació. Es tracta d'una iniciativa pionera a la Catalunya Central, on hi ha 150 consultoris, 25 dels quals se situen al Berguedà. Pel doctor Lluís Riu, l'ICS i el Consell Comarcal pretenen donar una nova eina a l'activitat turística de la comarca per solucionar imprevistos i que aquesta sigui eficient i ràpida. Nosaltres el que pretenem és que això, d'alguna manera, donar també una proximitat a una de les fonts de riquesa i de treball del Berguedà, com és tota l'activitat turística, perquè entenem que els nostres professionals, metges i infermeres, que són molt qualificats, són persones molt qualificades, han de donar aquesta confiança amb la seva proximitat en aquests consultoris dispersos pel territori, aquelles persones que estan aquí de vacances o aquelles criatures que estan de colònies o el que sigui, i passa un imprevist, i aquest imprevist es pot solucionar a prop, d'una manera eficient, d'una manera ràpida, al costat de casa. I amb això és el que pretenem, ajuntar una feina, un dispositiu que ja existeix i una feina que ja es ve fent, com una millora més a l'oferta, en aquest cas, de tipus turístic que dona el Berguedà. L'aplicació és molt fàcil de fer anar. Es descarrega, es busca el centre oportú i es pot conèixer totes les dades relacionades amb ell, especialment la ruta per anar a peu o en cotxe fins a la porta del centre. L'aplicació es pot baixar gratuïtament i ha estat desenvolupada per l'empresa Musherov Software i, tot i estar adreçada als turistes, també pot ser utilitzada pels veïns de la comarca que en algun moment necessitin aquesta informació.